Hola Menorca. El Consell Insular de Menorca va presentar a la ministra per la Transició Energètica i Repte Demogràfic, Teresa Ribera, alguns dels projectes reserva de biosfera amb l'objectiu de donar-li a conèixer la gestió del Consell i sol·licitar el suport i col·laboració del govern estatal. La presidenta del Consell Insular, Susana Mora, i la consellera de Medi Ambient i Reserva de Biosfera, Maite Salort, van sol·licitar la cooperació i la coordinació de diferents administracions per seguir avançant en el projecte Reserva de Biosfera. Menorca pretén també ser un lloc d'innovació en matèria de sostenibilitat turística. Els dilluns d'estiu són especials al poble del Castell, quan el capvespre cau a l'hora de tornada i la brisa de gregal es passeja per la miranda de Cales Fonts. Els paradistes del mercat de nit i del mercat de Cales Fonts munten les seves parades ambulants per oferir els seus productes a la gent que aprofita les darreres hores del dia per passejar. Tot i que la nova reglamentació sanitària de Balears als passejos marítims no és obligatori l'ús de mascareta, el compromís en la seguretat és exemplar, tant per part dels venedors ambulants com dels vianants. L'unió dels dos mercats abasta 3 carrers que guaiten esport, així la passejada té un doble encant. D'una banda, les vistes incipients i sublims cap al mar que s'atalaien des de la barana, i d'altra banda, els primers plans de la diversitat de coses que es poden trobar a les parades. Hi ha varietat per tots els gusts. Roba, peces de joieria dissenyades per mestres artesans, objectes decorats amb dibuixos fets pels propis artistes, perfums naturals. Hi ha qui munta la parada per primer cop i qui porta prop de 3 dècades venent a Cales Fonts, com és el cas de Jesús Lainers, que treballa principalment en cuir y plata. Nuestros productos, el detalle que llevan son con acero quirúrgico y productos antialérgicos. Son libres de níquel y no producen ningún daño a la piel, ¿no? Nos preparamos porque vamos moviéndonos en otros mercados de Europa con bastantes controles de calidad por las emisiones de plomo de los metales, cosa que aún en España no se hace, pero nuestro puesto ya adelanta en esto a los demás porque hace este tipo de controles de calidad. Així, doncs, sempre és un bon moment per apropar-se al castell, però els dilluns tenen un valor afegit. Hola Menorca, com podeu comprovar, seguim amb aquest vent de nord, vent entre tramuntana i gargal, i així es continuarem demà dimecres. Mireu, les previsions apunten que demà el vent serà més bé de gargal, que serà entre fluix i moderat, i una de les novetats que apunta l'Institut Nacional de Meteorologia és que podria haver una possibilitat baixa, però que hi podria ser, de que al matí tinguessin qualque precipitació dèbil i potser inclús acompanyada de qualque tempesta. Ja us dic, la possibilitat és baixa, però així ho apunta l'Institut Nacional. Després, el capvespre es tindria que aclarir el cel, ja tindríem un capvespre i un vespre clar, sempre amb aquests vents de nord, i les temperatures demà estaran entre 20 de mínima i 29 de màxima. Moltes gràcies i molta força a tots.